compositor valencià, Perico Sambit, músic de luxe reclamat per alguns dels grans del món de la música, és aquests dies a Barcelona. Enregistra dos projectes discogràfics, un amb un trio i l'altre amb una big band. Amb creació d'orquestra celebra el 15è aniversari de Contrabaix, una festa-concert que celebren demà a l'Àtrium de Viladecans. Et sona Contrabaix? És la xarxa que regala música en viu a prop de casa. Durant 15 anys ha treballat un cicle de programació estable per crear bon gust i públic fidel. Una feina de formigueta, d'anar fent concerts, d'anar portant música en directe i sobretot el jazz en ciutats de l'àrea metropolitana de Barcelona. Al llarg d'aquests 15 anys diguem que hem pogut educar musicalment a la gent perquè puguis començar a escoltar una música més popular, més a tots els públics i puguis acabar escoltant jazz. En Perico Sambeati i Festa Concert celebren l'aniversari. El compositor s'atreveix amb un segon projecte d'espectacular big band inexistents a Espanya. A poc ha escrit bona part de la música. Eso supone un trabajo previo enorme. Yo soy un compositor muy lento, la verdad, y me pienso cada nota que pongo, y un proyecto así de big band supone años de trabajo. El flamenc era el cor de la primera big band creada per Sambeat. La que presenta demà l'Àtrium de Viladecans té el jazz a l'ànima, des d'un món propi, més llatí. Una a una ha escollit els 19 músics apropiats. Diumenge i dilluns enregistren disc amb veus com les de Sílvia Pérez Cruz. Sí que creo que será un disco más bien lírico y con un punto tranquilo e introspectivo. Música d'una sola etiqueta. La qualitat.